Bon dia, gràcies per vindre una vegada més a cobrir una de les activitats de ciutat i en aquest cas una de les activitats de ciutat que pren dimensió de proximitat de barri, no? Al final anem a presentar una edició més del Carnaval, de la festivitat de la celebració del Carnestoltes i ni més ni menys que en l'origen, en l'epicentre, podríem dir, del Carnaval, al barri de Ferreries, concretament en la 41a edició d'esta activitat tradicional que està marcada dins del calendari festiu de la nostra cultura, dels nostres costums, de la nostra tradició, i a la vegada també en la Associació de Veïns de Santa Clara, qui van tomar també una mica el repte de tancar este cap de setmana de disbauxa, de regne del rei Carnestoltes, contribuint en l'enterro de la sardina. Tot això també en una activitat que des de l'Ajuntament ja fa una sèrie d'anys que impulsem, que participem, que organitzem, com és la celebració del berenar a l'ermita de Mig Camí, també la col·laboració de Ràdio Tortosa, que fa un programa també de proximitat, en entrevistes als protagonistes d'aquella diada, i que enguany, podríem dir com a novetat, podem destacar que recuperem el repartiment de baldanes. Per tant, fem una invitació a la gent a que pugi a Mig Camí una vegada més i que ens tornarem a trobar este berenar, esta jornada també popular en productes del nostre territori, tan identificatius com pugui ser la baldana. Vull recordar que en les dues últimes edicions del Dijous Jarder han estat marcades al calendari, sabíem que era el Dijous Jarder, però recordeu que hem tingut tota una sèrie de restriccions provocades per la pròpia pandèmia i que fins i tot l'any passat, que pareixia que sí, que estàvem en aquesta recta final, que mos en sortíem, certament mos en sortíem, però aquestes activitats precisament de compartir i de menjades populars són les que estaven encara més d'alguna manera regulades i restringides. Per la nostra part, només dic una vegada més, des de l'Ajuntament de Tortosa donem suport a les diferents associacions que, com he dit abans, organitzen les altres activitats al voltant del Carnestoltes. Tots els temes logístics i de subvenció estan gestionats pel propi Departament de Festes i tota la part també d'acompanyament, de seguretat i de totes les estructures per tal que les activitats de carrer puguen ser viables, doncs també per part de l'Ajuntament de Tortosa hi donem suport, com no podia ser d'altra manera, i també doncs, fer una crida des d'aquí, que també ho farà ara el president de l'Associació de Veïns de Ferreries, Joan Carles Bonfill, ens farà un detall més exhaustiu de tot allò que comporta el plat fort d'esta celebració que diem Dijous Jarder, celebració del Carnaval i l'enterro de la sardina. Per tant, sense més, li passo la paraula al president de l'Associació de Veïns de Ferreries i després de la seva intervenció ja sabeu que qualsevol pregunta, qualsevol dubte que tingueu és el moment d'aclarir-ho. Si és fàcil, ja respondré jo mateix. Si és difícil, respondré al president de l'Associació de Veïns de Ferreries, i si és molt difícil, la presidenta de l'Associació de Veïns de Santa Clara, ja us he dit al principi d'esta roda de premsa que li podíeu preguntar el que vulguésseu. Joan Carles? Bé, bon dia a totes i a tots. Com molt bé explicava el regidor de festes, el senyor Domingo Tomàs, reiniciem este carnaval de la ciutat de Tortosa, que com és costum s'organitza des de l'Associació de Veïns de Ferreries. Aquest any farà la 41a edició, i el podem organitzar en aquella normalitat que sempre caracteritzava el que era el carnaval de Ferreries. El format serà el que teníem en anys anteriors, en una concentració que farem a la Rambla Catalunya a les 5 de la tarda, per a les diferents comparses i disfresses, on allà mateix ja hi haurà una xocolatada, servirem xocolata calenta per a tothom, i després iniciarem el que és el cercavila
on tindrà la finalització d'este cercavila al pavelló Jordi Angelats del barri de Ferreries. Aquest any el que sí que han volgut i com a novetat recuperar ha estat que després de la festa de Carnaval la festa continuï al nostre barri i per tant després de la Rua el que farem en un entremig de repartiment de prèmits a lo que són les compartes infantils, la festa continuarà i hi haurà disc jockeys fins a les 3 de la matinada intentant recuperar aquell ball de Carnaval que a Ferreries era característic i sempre fèiem. Recordar a tothom que s'anime a participar al que és el Carnaval de Tortosa, en definitiva al nostre barri de Ferreries. Sapigueu també que les comparses estaran premiades en un total de 1.000 euros en prèmits en total i jo no volia deixar d'agrair a l'Ajuntament de Tortosa, com no pot ser d'altra manera, en que ens hagi ajudat en aquesta nova organització del Carnaval de Ferreries i com no també a aquelles marques comercials del barri de Ferreries, el comerç i tota la gent que ens ajuda, no cal dir-ho, tots els membres de la Junta de l'Associació de Veïns de Ferreries, que fan possible que Tortosa un any més doncs, pugui gaudir d'aquest 41 Carnaval. També agrair després al barri de Santa Clara, que tenim aquí la representació, en la seva representació, la seva presidenta, perquè no es podria entendre, començant per lo com ho explicava el regidor, d'una tradició del que és el dijous llarder a mig camí i acabar una festa de Carnaval que no hi hagi l'enterrament de la sardina com fan al barri també de Santa Clara. Per tant, també des de l'Associació de Veïns reiterar-nos en aquest agraïment també a l'Associació de Veïns de Santa Clara. Poca cosa més a dir, gràcies. Una coseta, el ball de Carnaval es fa al pavelló també? Sí, es fa al pavelló. És sí, és una activitat que, com explicava el president de les Joves de Ferreries, que arranca en aquesta concentració a la pròpia Rambla Catalunya, a l'Ajuntament de Ferreries per unes hores, a Casa Camós, i que a partir d'allí s'inicia una rua que arriba fins al pavelló poliesportiu de Ferreries, al pavelló Jordi Angelats, i que allí mateix ja se venen realitzant tota la tanda de passada de comparses, d'atorgament dels premis, i que immediatament, a diferència d'altres edicions, que en aquest punt ja s'acabava l'activitat continua en el que acaba sent pues, un ball obert a tothom i, a més, en una oferta de producte i de serveis en el qual la gent pensem que tindrà pues, una bona oferta per tal d'allargar la tarda-nit. L'any passat es va fer el juny, no? Bueno, l'any passat el Carnaval com a tal el mes de febrer estava extraordinàriament condicionat, tècnicament prohibit, i per tant el que es va fer va ser que des de l'Associació de Veïns de Ferreries van creure convenient traslladar, com van fer altres poblacions, traslladar la celebració d'esta part on té este origen el Carnaval de la ciutat, traslladar-la al mes de juny. Per tant, això va permetre no perdre edició i mantindre una mica també el caliu i l'essència de la cultura de les comparses. Teniu en compte que tot allò que des de les entitats, per això ens ho comenten normalment les diferents associacions, tot allò que no se li ha donat una certa continuïtat en aquest temps de pandèmia reinventant-se, en aquests moments està en fase crítica o pràcticament perdut arreu del país. No? En aquest sentit, jo crec que Tortosa hem d'estar contents de la feina feta conjuntament entre l'Ajuntament i les diferents entitats. Estic parlant de teixit associatiu, de teixit veïnal i d'entitats de l'àmbit de la cultura popular i tradicional que s'han sabut reinventar i adaptar a cada un dels moments que ens ha tocat viure i a dia d'avui podríem dir que segueixen bategant. Per tant, com seguim bategant, és la manera també de seguir enfortint aquesta musculatura de teixit associatiu que tanta diferència marca en tot allò que s'organitza des de la ciutat. Jo volia preguntar si creieu que enguany serà que es tornarà a la normalitat, preveieu que es pugui recuperar el nombre de comparses que van participar en edicions normals, que l'última va ser el 19, no sé l'any passat quantes ne van participar, si el fet del trasllat, la calor, etc. va condicionar o no? Traslladar una festa tradicional com és el Carnaval comporta uns riscos, i els riscos és que tothom associa la festa quan toca, no? Ho va mantenir, com explicava el regidor, però no va ser fàcil.
traslladar esta festa amb la forma, amb nombre i forma, com el que està contextualitzat un carnaval, no? Però sí que és veritat que a hores d'ara ens arriben inputs de gent que en té ganes, de Sant Somi, i a hores d'ara ens arriben els que normalment han anat participant estos anys, ens arriben que faran comparsa i participaran. Jo crec que pot ser una participació bastant òptima i bona, i nosaltres estem esperançats. Potser la paraula esperançats no l'hauria de dir, però sí que d'alguna manera preveiem que hi hagi una bona participació. Recordo que al final, en el transcurs del canvi de festa al mes de juny, van participar 4 comparses, i sí, va ser una participació més baixa, perquè normalment el nombre està entre 8 i 12. Sí. Jo també voldria destacar, si em permeteu, també d'alguna manera el treball conjunt a nivell de l'àmbit associatiu també de la ciutat, sobretot en l'àmbit veïnal, perquè la celebració del carnaval se respecta el cap de setmana que escollix, en aquest cas, l'Associació de Veïns de Ferreries, i a partir d'aquí no hi ha coincidència a nivell de ciutat en cap celebració de cap altra rua i de cap altra activitat. Per tant, això demostra que el carnaval oficial de Tortosa és el carnaval que està marcat en les dates de Dijous Jarder, Rua i Enterro de la Sardina, i això no trau, com ha passat en altres ocasions, que es puguen fer diferents celebracions, com molt bé dir el president, perquè al final el calendari ve marcat pel que ve marcat, i que o abans o en posterioritat en esta setmana del carnaval poguéssim tindre alguna que altra activitat, no? Per tant, jo també faig des d'aquí una crida a la participació oberta a nivell de tota la ciutat, i fins i tot m'atreveixo a fer una crida també a totes aquelles comparses, a tots aquells col·lectius que participen també de les activitats organitzades pels pobles del municipi, perquè si dona temps d'anar a dos rues, pues millor que millor, i al final tenim la sort de viure en una ciutat, en uns pobles, en els quals estem directíssimament comunicats a molt pocs minuts, i tenim la sort de poder viure l'experiència de les celebracions a dos llocs sense cap tipus de dificultat. Això, vol que us ho expliqui la presidenta, això? A veure, Enriqueta, ara tenim un compromís aquí. Només has de dir el que feu, el dimarts, en quina hora ho feu, i que vingui qui vulgui, però que no vinguin tots alhora. Vinga, va. Va, vinga, va. El dimarts, bon dia. Aproxima. Bon dia a tots. A veure, el dimarts fem l'enterro de la sardina al Calvari, com ja fa anys, i rostim carxofes i després la sardina. Donem a cada gust la seva ració i ja està. Vull dir que jo demano que vingui gent, perquè últimament la gent se perd i no arriba al Calvari. Només demanaria això. A partir de quina hora? A les 8 de la tarda. I és un lloc molt bonic, que sé, ja està molt bé, ja acollidor. Espero que vingui la gent. Segur que sí. De fet, l'activitat esta de l'enterro a la sardina és una d'aquestes activitats que a vegades les comparacions són odioses, no? Però tu compares la rua de Ferreries i estem parlant que pots tindre tranquil·líssimament al voltant de 500 persones, entre comparses i gent que hi participa a títol individual, i després el Calvari s'acaba convertint en una activitat en la qual evidentment no hi ha aquesta massificació de públic. També el dia, Enriqueta, ha quedat tranquil·la, el dia és un dimarts, entre setmana, vull dir, segurament si l'enterro a la sardina el féssim en dissabte a les 8 de la tarda i després ho celebréssim en una activitat en música fins a les 3 del matí, segurament el resultat seria un altre. Però bueno, la qüestió és que sí que és veritat que és una d'aquestes activitats tradicionals i entranyables, no? Per tant, jo també faig des d'aquí una crida que mos ajudéssiu també des dels mitjans de comunicació a difondre aquesta activitat puntual, i que penso que, com dia Enriqueta, val la pena pujar al Calvari des del punt de vista de que és un moment en el qual fins i tot aquella percepció d'aquell flaire, d'aquella olor de la sardina, conforme puges ja pel carrer Sant Francesc cap a dalt, o baixes pel carrer Sant Francesc, o puges des de la plaça Gerard Vergés, podríem dir que mig barri fa olor de sardina, i per tant
estàs immediatament ambientat i posat en el tema.